Èxit per esta direcció. Gràcies, perquè el camí del fracàs ja el conec. Jo vaig provar de reflexar l'esperit de la música valenciana al documental i encara no sé si ho vaig aconseguir. ¿Y qué me parece el Palau de la Música? No sé, no he visto ningún concierto. Aunque una vez llevé a los nanos a ver a unos chinos y que hacían circo y bien, mira, me parece bien. I este és Raimon, el Tai, l'Ovidi Montllor, el Sobrín Pas, el Doctor Divago, Miquel Gil, Orxata Sound, Bajoqueta Rock, els Vàters, Sokolov... Sí, Chato, documenta't més. Sí, documenta més que faràs el ridícul a les entrevistes. La música valenciana no és, almenys no és exclusivament els presuntos implicados. Presuntos implicados? No et vaig dir que no volia parlar de política local al documentari? El que tu vulguis. Los tres sudamericanos son valencians? Tu quina merda de pàgina estàs mirant? Així a València hi ha una gran tradició musical, impulsada des de l'educació de les escoles de música i conservatoris i vertebrada des de les bandes de música, que són un gran planter de músics professionals. I vostè creu que el caràcter mediterrani extrovertit té que... Oh, sorry, ho sents? Ho sents, veritat. No. Perdó, ho sents? Vicenç, he estat documentant i he trobat això. It's amazing! Amazing, collons, que n'apagues. Pau! Perdoneu. Yeah. Hi, Kevin. How are you, man? Of course it's a good moment. It's been ages, dude. How are you? Sí, segons els nostres registres, s'aprecia una important aportació de compositors i autors valencians al conjunt d'obres que gestionem des de la nostra societat. De fet, fa uns anys editarem este llibre, homenatge al mestre Falcó, autor del pas doble Paquito el Chocolatero, i altres compositors valencians, com ara el mestre Serrano. Gràcies. M'he estat documentant i vostè creu que l'èxit de joves valors valencians com, per exemple, John Cobra és el fruit de l'ecosistema educatiu artístic de València? Com? Jo que sabia que eixe Cobra era... Oh! Ara sí que sóc un desgraciat. No, home, que no, Arxi, no passa res, però sí... Arxi, estos de les GAE estan acostumats a que ens ofeguen. Que no, que ho dic per Laura, mira-la, passejant amb eixe xic. Oh, l'he perdut a Vicenç. És un cosí d'ella, segur. A més que hi ha un grapat de dies, Arxi. Segur que eixim de festa esta nit i trobes alguna, no? Mira, a més, tu saps què diuen així? Que un clau en trau un altre. Sí, vinga, vine. O que no facis cas, home, dones i cordes, tots són embolics. Adiós, rogando. Havia cagat amb l'entrevista i Laura estava amb un altre. Música trista, per favor. Qué lástima, pero adiós. Me despido de ti y me voy. Qué lástima, pero... Adiós. Adéu. Me despido de ti y me voy. Què estàs fent? Què dius? T'agrada? Acabet d'inventar. Inventar? ¿Por qué inventar? ¿Qué inventar? ¿Tú es tonto? No. It's mine. Acabet d'inventar, Vicent. Qué tonto eres, tío.
Gràcies. He escrit una cançó i volia saber si podia registrar-la en l'SGAE. Laura no está. Laura se fue, dejando rota mi pasión. Y si te coma besos, sabrá lo mucho que me duele este dolor. Este tio no està bé. Fracàs per no aconseguir registrar una cançó i no conquistar Laura? O èxit per haver-ho intentat? Ei, jo et conec. Jo sóc un gran fan teu. Ets un plaer. Com te quirden? A mi em diuen Archibald. Archibald? Sí, jo sóc Fantàstic. Sí, sóc un gran fan teu. Jo he estat documentant-me sobre la teua música. Clar. Bé, sobre tota la música valenciana. Molt bé. Firmaries un autògraf, Clar, per favor? clar. Tens un bolígraf? Sí? Està sí, Francisco. Perquè eres Francisco? No? El Titi, Libérate. Los tres sudamericanos. ¿Ya?